Cine, cine i més cine. Sèries, sèries i més sèries. Que no vull sentir dir que la indústria no està en forma. Cago en dent a Montserrat. De fet, faré una sentència que no està basada en cap dada oficial. Amb l'aparició de les plataformes de streaming, és a dir, la competència més que clara a la indústria de Hollywood, la quantitat de produccions audiovisuals s'ha multiplicat per 1000. Feta la sentència, arrenquem el Videoclub 66 d'abril. No, de maig. Merda, no passa res. Avui amb el David Bravo, destructor d'il·lusions, al meu costat, i amb l'absència de Deulofeu per temes... Bé, deixarem amb... Que per mi bé, A mi aquest paio, el Gallofre... Ja ens va bé que el Gallofre no estigui, no? Ens distreu massa i mira, bueno, avui per això, temes varis, no pot estar aquí. Doncs bé, amigues i amics, el tema del mes serà el cinema i tecnologia. Per això li hem demanat a la intel·ligència artificial que ens proposi 5 noms pel podcast, dels quals ens hem quedat amb el que menys ens ha agradat, l'algoritme del setè art. Quin cagarro, oi? Aprofitem per demanar perdó per haver caigut al parany que ChatGPT va posar-li a l'estudi Gimli amb la generació d'imatges amb el seu estil. No ho farem més. Volem que els embassaments catalans segueixin plens. Vam perdre entre 1.500 i 5.000 subscriptors amb el tema aquest de Ghibli. Sí, ho sentim molt, de veritat ho sentim molt. Dissecciono en 4 parts el programa amb la precisió d'un bisturí clínic, com si es tractés d'Hannibal Lecter i tingués immobilitzada a una de les meves víctimes. Al primer tall, la meva secció, per vincular-la al tema central, parlaré de Black Mirror, que aquest mes ha estrenat la 7ª temporada. Quan dic aquest mes vull dir el mes d'abril, sí, el mes passat. I obriré un debat amb en Bravo, aprofitant que ens gravem en vídeo. De cine us parlaré de The Master, una parleta protagonitzada per Joaquin Phoenix i de l'estimadíssim i tristament desaparegut Philip Seymour Hoffman, que va passar sense pena ni glòria per les sales de cine en el seu moment. També de Cònclave, amb un Ralph Fiennes superb, tractant un tema que de ben segur n'heu sentit res als mitjans de comunicació. La pel·li gamberra del mes serà Havoc, de Netflix, on el comptador de morts per minut és un dels més alt de 2025. En David Bravo, a.k.a. Illusion Destructor, per tractar el tema de la tecnologia, ha preparat tota l'artilleria pesada per arremetre contra... No ho digui. No ho diré. No ho digui. Una pel·li que no podria salvar ni, tampoc ho diré. Vale? Llavors, seguim. Comencem la meva secció. Endavant. Vinga, gràcies per donar-me pas, David. He escrit la meva secció dins d'un tren que va de València, Estació del Nord, a Barcelona, Sants, amb mitja hora de retras. Així que, puta Renfe, per començar, ja que per culpa d'això em vaig perdre quasi la primera meitat sencera del partit del Barça, però no passa res. Dubto que pugui parlar de tot el que us he dit a la intro, però faré tot el possible. Per començar, el tema d'avui és la tecnologia i el seu vincle amb el setè art. Crec que els membres titulars del podcast tenim una relació força estreta amb tot allò tequi i la seva evolució. Des de sempre, i quan dic des de sempre, em refereixo des del moment que va arribar a casa el primer ordinador amb el que jugava D'Onde està Carmen Sandiego fent servir un disquet, la tecnologia sempre m'ha atret. El so del mòdem de 56K descarregant un videoclip de Zebrahead a través del Kazaa o el Napster va simbolitzar un moment històric de la meva adolescència. Després va arribar a la DSL, la llei antipirateria, el 15M i les xarxes socials, els smartphones, Netflix i ara la IA ens està tornant a fer adonar de com de ràpid avança el món digital i com de malament ho estem fent a l'hora de fer servir aquestes eines que se'ns estan donant. Vet aquí que dins la meva secció obri una finestra a parlar de Black Mirror, la sèrie que més bé ha sapigut traslladar aquests avenços tecnològics a la pantalla. I ja ho diu el nom, Black Mirror, el mirall negre, referint-se a la pantalla de l'smartphone, el perifèric amb el qual a dia d'avui, quan se li acaba la bateria o perd la cobertura, ens fa tocar de peus a terra i adonar-nos de la nostra fragilitat analògica. Per tal de parlar del tema del mes, David, et faré algunes preguntes sobre Black Mirror, les quals em serviran per obrir un debat sobre la tecnologia. Començo, vale? Picadet, avui picadet. Pam. Va, començant. No sé si les has vist totes les temporades. Haig de reconèixer que només vaig veure fins al capítol, la temporada abans just del Wondershaft.
que va ser aquell capítol que vam fer interactiu, que la gent escollia una miqueta de Elige tu propia aventura, te'n recordes dels llibres aquests? Doncs fins a aquella temporada sí que la vaig veure. Després, des d'aquest capítol fins a la nova temporada sí que no les he vista. I bueno, haig de reconèixer que sí que per a mi és una sèrie que va començar amb un hype, amb una qualitat immensa, després va tenir dalt baixos, els seus capítols, les seves temporades, però realment hi ha capítols que són remarcables. La fórmula Black Mirror, quan va sortir, va ser molt innovadora i per això va generar expectatives, cosa que ha passat amb molts productes audiovisuals, ja estem acostumats a que quan una cosa es fa molt bé, si no es manté aquest nivell, cosa molt difícil d'aconseguir, jo et diria que poques sèries o pel·lícules han aconseguit, si s'han convertit les pel·lícules en una saga o han fet més entregues, mantenir el nivell. Parlar-te d'Alien, de Predator, de totes les sagues, conservar el nivell és molt difícil i Black Mirror, doncs, més del mateix. A partir de les temporades que tu no has vist, segueix en la línia. Hi ha algun capítol que és destacable i d'altres que no gaire. Anant a la pregunta, dels que sí que has vist, quin recordes amb més carinyo o quin és el que et va impactar més? Hòstia, vagi per davant el tema que sí que és una sèrie que té l'avantatge, entre cometes, que com la tecnologia ja li dona el leitmotiv i li dona, diguem-ne, l'argumentari, no només la tecnologia, sinó com influeix la tecnologia en l'ésser humà, hòstia, només has de veure una miqueta, tenir una miqueta d'ulls per tenir ja el guió i dir, hòstia, tinc aquí la matèria prima per fer la sèrie. I una de les coses, o jo crec que un dels punts de l'èxit que té aquesta sèrie és que la gent s'hi reconeix. O sigui, toca la fibra sensible de la gent. Tinguis menys intel·ligència o tinguis sentit comú, no? Però per mi, si haig de remarcar capítols, el primer, de la primera temporada, potser perquè em va donar una hòstia increïble, potser és dels més reals que podríem comptar, que és aquell del ministre britànic que li van segrestar i li van obligar a fer en directe que tingués una relació sexual amb un porc. Hòstia, com estava fet aquell capítol? No només pel que ens plantejava, sinó és el tema de dir, hòstia, al final del capítol et posava en un dilema, el tema de dir, què faries tu? Series també part de tota aquesta gent que estava mirant el programa en televisió i participaries d'aquesta audiència i què votaries al final? Què li diries a aquest polític? Vinga, va, folla't el porc, o no ho facis, si reconeixes... També és que no fa un salt temporal tan endavant, no és un futur llunyà, sinó que és... No és una distòpia com a tal. I l'altre capítol, hòstia, que em va sorprendre o em va agradar molt, va ser aquell que tota la gent portava com un dispositiu audiovisual que estava implantat al cervell en el que tu podies gravar tota la teva vida. Sí. Podies anar al davant, al darrere, podies rebobinar, podies fer zoom. I veies, no, des del teu hipotàlamo, no? Veies reproduït exactament el que havies viscut feia un temps. I com acaba, és el tema de... No me'n recordo si era aquell o era el de les xarxes socials implantat també, que crec que era aquest també. Bueno, que no vull fer spoiler per si hi ha alguna persona que està escoltant, però quan fa aquest rewind a la seva cinta mental i es dona compte del que va fer la seva parella. Sí, no? Que comença com a analitzar el moment i diu, aquí hi ha alguna que no encaixa, tal... Sospitava que la seva parella li feia les banyes, li posava les banyes, no sé qui, al final feia un zoom sobre un mirall, tot el que era acollonant aquesta escena. I com al final, tu el que podies fer és com a anul·lar o bloquejar a un usuari, de manera audiovisual. I el que va fer aquest noi... Doneu el mute perquè faré spoiler del capítol. Decideix com un arrebato d'odi, no? Per dir d'una manera, i va dir, hòstia, ho diu a la meva parella, el que m'ha fet no té cap tipus d'excusa, no té perdó, pum. I el que fa és que l'anulo de manera audiovisual. Ni la veig ni l'escolto. Sí, me'n recordo. I de fet, és que jo crec que a part de la part tecnològica, sempre els capítols també més remarcables, que és això que dius tu, que connecta amb les emocions de l'espectador, és quan tracta temes que també té a veure amb les relacions humanes, ja no només amb la tecnologia, les relacions. Total. Jo recordo un capítol, no sé de quina temporada, és que de fet és igual,
on es pot reconstruir una persona a partir dels records que ha deixat, del que ha deixat imprès a la xarxa, no? A través de converses, àudios, imatges, vídeos, pots reconstruir aquesta persona, al principi només com una persona que et truca per telèfon i al final pots arribar a crear un humanoide que és aquesta mateixa persona que estarà al teu costat i intentarà omplir aquell buit que va deixar la persona que va morir. Tornem a una relació de parella, algú que s'ha anat, algú que vol tornar a sentir coses amb aquella persona. De fet, llenço ara, perquè ens estem mirant tota l'estona a nosaltres, llenço ara als espectadors el mateix, ho diré, segurament extrauré aquest fragment o faré la pregunta directament als stories, quin va ser el capítol que més us va impactar i ens el compartiu per allà. D'acord? A veure si podem fer alguna cosa interactiu també nosaltres, aprofitant el capítol d'avui que parla sobre tecnologia. Després, seguim una mica amb les preguntes. Com creus que situa aquesta sèrie els humans davant de la tecnologia? És optimista, és pessimista? Aquesta sèrie com tracta? En general jo crec que ho tracta d'una manera bastant negativa. Comparteixo aquesta idea, I crec que a vegades sempre, quan veiem una sèrie o una pel·lícula de ficció, sempre pensem que això queda o és impossible o és un món distòpic o queda molt lluny, no? Qui li anava a dir a Jules Verne que aniríem i arribaríem a la Lluna o que arribaríem a fer moltes coses de les que ell ja va escriure als seus llibres. O, no sé, van haver molts precursors a la literatura fantàstica que avui, al present, sí que estem visquent i de sobres tota aquesta fantasia, o que era fantasia al seu temps. Jo crec que n'hi ha capítols que arribarem. Hi ha capítols que ja s'està treballant, com és el tema de la translació de la consciència d'un cervell a una màquina. Això és molt perillós. També hi ha una pel·lícula que és Transcendence, si no recordo malament, que era del Johnny Depp, una pel·lícula que és horrorosa. És molt mal. El plantejament de la pel·lícula és molt bo, no? És el que suposaria el tema que la ment d'una persona estigués a una màquina i que aquesta màquina tingués el poder de connectar-se a la xarxa i tingués el poder infinit del coneixement de tot internet al món. De fet, aquí, el que no hagis vist un dels capítols de la nova temporada és a través d'un videojoc que aquest videojoc, el creador ha aconseguit que els sers que habiten, que són una espècie de lemmings, tinguin intel·ligència pròpia i llavors a través d'un redactor de videojoc que fa crítiques de videojocs que s'obsessiona amb aquest joc, l'utilitzen a ell per aconseguir que vagin ampliant la memòria de l'ordinador, que es connecti a internet, llavors aquesta espècie que inicialment només està en un CD acabi expandint-se i, passen coses. Val? De fet, està molt bé que estigui aquest capítol perquè també va aparèixer l'aplicació, el videojoc tu podies jugar també des de Netflix, hi havia el videojoc del capítol, que és una d'aquestes coses que fan Netflix que a vegades les fan molt bé. Aquí interconnectem també amb que realment és una manera del que està passant amb la IA, l'intel·ligència artificial, que realment és tot el que estem parlant, el que passa que només el que li cal és la personalitat o la consciència d'un ésser propi. Sí. Però també ara que m'estàs relatant l'argument d'aquest capítol de Black Mirror, m'estava recordant també aquesta comèdia com es deia, el que fa de Deadpool, l'actor que fa ara no, la memòria, que fa una comèdia que és un personatge d'un videojoc que té una vida perfecta, i és una barreja entre això que m'estàs dient, perquè és un personatge que creu que està visquent una vida real, com pot passar a la pel·lícula de Jim Carrey, el show de Truman, que ell està visquent una vida que ell pensa que és real. El que passa que aquí estem parlant de la gravació d'una sèrie contínua, un reality, i en aquesta pel·lícula que t'estic comentant, que ara no me'n recordo ni del nom de l'actor... L'actor és Ryan Reynolds. I Ryan Reynolds... I la pel·lícula aquesta, i clar, i una miqueta la barreja m'estàs recordant en aquesta pel·lícula d'aquesta comèdia en el que ell pensa que té una vida pròpia i realment no té una vida pròpia, sinó que el que
és un personatge d'un videojoc. Un videojoc que tothom al món està jugant amb aquest senyor i està veient el que li està passant en temps real a aquest personatge. No? I quan se n'adona, com li passa a Jim Carrey al final de la pel·lícula del show de Truman, aquest personatge que és fictici, que és un personatge que és virtual en un videojoc, pren consciència de la seva irrealitat vital. Que és una comèdia molt, molt naïf, però bueno, té molts cameos, té coses que són molt gracioses. Free Guy. Free Guy. No l'havia escoltat. No, i és això que està buscant, és un personatge virtual que està buscant la seva alliberació d'aquest món de bits, de codis binaris, no? I arriben a aquesta consciència virtual que diu, vale, soc un personatge que soc virtual, però estic viu. Vale. I, bueno, també juga amb això. Estem barrejant una miqueta aquí. Bueno, no, està bé. És normal, és un tema molt extens i que ara mateix doncs, també està molt sobre la taula, és molt d'actualitat i és normal que ens anem una mica per les branques. Tu, com a David Bravo, Destructor d'il·lusions, que crec que aquest subtítol ja diu molt, quin futur depares a l'espècie humana? Una merda de dimensions colossals. Sí? La meva opinió, jo crec que sí. A mi em fa molta gràcia aquesta gent que diu l'ésser humà és meravellós. Jo crec que l'ésser humà com a tal no és que sigui meravellós. Té la capacitat de fer coses meravelloses, té la capacitat de fer coses que són increïbles, però malauradament i a les nostres mans tenim objectes com pot ser l'internet, la intel·ligència artificial, el mòbil, el que sigui. Tot això ja està testat a un món que és el món militar, el món de la intel·ligència, l'espionatge i el món secret dels governs. Nosaltres el que estem utilitzant és la versió desactualitzada i la versió naïf i la versió alliberada del que volen ells. És com els drons, no? Els drons, ara que tothom té un dron per volar per aquí. Bueno, de fet no hauria de poder volar per una ciutat, però això és un cagarro comparat amb els drons que estan destruint les fronteres entre Ucraïna i Rússia, que li diuen que són enjambres, ara no em surt en català. Enjams. Enjam. No, un rusc de drons, perquè diuen que els soldats allà no es poden ni sortir ni un metre de la trinxera perquè n'hi ha 50.000 drons per allà. Vull dir, aquells drons que hi ha allà són segurament, segur, 20.000 vegades més precisos i la bateria els dura 20.000 vegades més i poden arribar molt més lluny que els que tenim aquí. I ens ho han venut aquí com la rehòstia i fa molts anys que s'estaven utilitzant. Jo recordo quan la guerra contra l'Osama Bin Laden, que un l'Iraq, un missil el podien fer entrar per una finestreta així i allò va ser com, uau. Sí, allò ja segurament estan parlant d'un prototip o del que ha acabat sent el dron de dia d'avui que veiem. A veure, nosaltres estem flipant amb el 5G, hòstia, la connexió, no sé què, pensem una cosa, l'internet, l'origen de l'internet com a tal es va crear als anys 50 i el primer mòdem, que tu parlaves al principi del programa, el mòdem de 56K, nosaltres els vam tenir a casa al principi dels 90. Sí. I hi havia gent que estava connectada a internet. Sí, totalment. Vull dir que és un tema apassionant i com tampoc volem semblar aquí, que ho vaig dir abans d'arribar, a dos senyoros millennials, no, que som millennials, no sé què som boomers. Tu soc millennial. I tu ets un boomer. No volem passar-nos de la ratlla amb aquesta reflexió. El David ens ha demostrat que té una visió bastant pessimista, justificada, però pessimista que va d'acord amb la sèrie de Black Mirror, vull dir que tampoc és que estigui sol. Jo no sé per què sempre jo tinc un punt de que, tot i que les veig les coses i tampoc soc cec i veig com Donald Trump ha utilitzat les xarxes socials per inflar tot tipus de rumors sense cap base, o quan veig els terraplanistes que també segueix, que a dia d'avui, segle XXI, 2025, estiguem parlant de la Terra és plana. Veig aquestes coses, jo també les veig, però hi ha una part de mi que no vol pensar que el ser humà se n'anirà a la merda per això.
penso que cada generació, davant de cada revolució tecnològica, com va ser el telèfon, segur que va sortir uns que deien això serà molt dolent i amb la tele això no sé què, doncs jo vull ser dels que no diu això perquè no ho sé per què, però no vull ser dels pessimistes, perquè crec que igual que hi ha d'haver-hi pessimistes hi ha d'haver-hi algun una mica il·luminat, i jo em mantindré en aquesta posició, però crec que les dues bandes són completament lícites i respectables. No estarem aquí per veure el futur. Això, com deia, no? Aquella frase que vaig dir, és una conversa molt curiosa que surti en Star Wars, de les noves, diguéssim, de les que no li agraden a ningú. Hi ha una conversa entre l'Obi-Wan i el seu mestre, que és el Qui-Gon Jinn, és una que es deia així, o Qui-Gon... El personatge que fa el Liam Neeson. El Liam Neeson, que li diu, crec que és el Liam Neeson, a l'Obi-Wan li diu, el dia que les màquines piensen, ni tu ni jo estaremos aquí. I és molt curiós que ho diguen a Star Wars i no vingui aquesta frase d'una pel·lícula més transcendental, però sí, ho diuen en aquesta pel·lícula i buscaré el fragment perquè no l'he trobat, però us el buscaré perquè el pugueu veure. Vale, seguim, tanco aquí el debat i segueixo amb la meva secció, la qual escurçaré una mica, que avui se'ns està anant de mare, minut 20 ja, falta... Vale. Com us he dit, us porto una perla en brut anomenada The Master. Aquí trenquem completament amb el que estan parlant fins ara. Segurament no n'hagueu sentit a parlar, i és que a mi em va donar un atac de nostàlgia quan llegint un article em va aparèixer el nom de Philip Seymour Hoffman, i és que aquest actor, qui ja fa massa que ens va deixar, es va dedicar a aparèixer a projectes tots d'una qualitat brutal. I per això The Master no podia ser menys. La pel·li ens situa poc després del final de la Segona Guerra Mundial, on un Joaquin Phoenix, també superb, encarna un exsoldat americà que, degut als horrors de la guerra, s'ha quedat mig tarumba. Com no acaba d'encaixar a la societat, s'embarca a un viatge que el porta a llocs singulars i a conèixer personatges del tot curiosos, com el que interpreta en Seymour, un predicador que està començant a crear una congregació de devots d'una pseudoreligió amb tints de secta. Tenint en compte que es basa en fets reals, fins aquí llegiré. Val la pena que cada un de vosaltres desgraneu el que us depara aquesta perleta en brut. T'agrada posar-la dura i després pum... Sí, tallo un sec, perquè crec que si jo ho descobreixo tot, després que li queda, no?, el que la va veure. L'altra pel·li que he decidit veure aquest mes ha sigut una molt vinculada al moment històric que estem visquent, al món occidental, Cònclave. De fet, el David... No l'he vista, la tinc pendent, però... Vale. No sé, i mira, i amb el que estem... Perdó, que suposo que anaves a dir això. Sí? Vull deixar que passi una miqueta aquesta tempesta i veure-la per comparar una miqueta la situació real versus el que planteja aquesta pel·lícula, que m'han dit, i tu suposo que ho diràs, planteja una trama bastant interessant. Interessant i impossible. No diré res més. Una pel·li que, tot i no ser catòlic practicant, m'ha servit per entrar a fons dins de les tradicions de l'Església més poderosa del món. I com em va la gresca, ho he fet acompanyat de Ralph Fiennes, un dels actors menys populars de la seva generació, tot i que jo mai l'oblidaré fent del general nazi Amon Goth a The Schindler List. Doncs la trama ens situa just després de la mort del papa a conseqüència d'un atac cardíac, i el col·legi cardenalici es reuneix en conclave per triar el seu successor. Això no té traducció, conclave és conclave. Amb clau. Ah, sí? No. Ah, cabrón! Ja m'havia deixat malament. A partir d'aquí, i de forma bastant esclaridora, per a aquells que no donem massa el tema, la pel·lícula ens apropa a aquest procés secret i d'alguna manera el democratitza. També us diré, sense spoilers, que el que passa a la pel·li, tal com acabo de dir, tot i no ser devot, és completament impossible. Què dius? Vale. Com soc un home de contrastos, la tercera pel·li de les que us parlaré és Havoc, traduïda a Netflix a Espanya com Estragos, la qual no té absolutament res a veure amb la primera ni amb la segona pel·li que he parlat avui. El director és Gareth Evans, aquest sí que me la posa dura a mi, i el seu nom va quedar gravat al meu hipotàlam després de veure The Raid i, com no, Gangs of London, la primera i segona temporada, perquè la tercera és un puto cagarro. Jo la seguiré perquè sóc devot de les coses que començo i les vaig acabar. Però és una merda, ha fet un bajón bestial la sèrie, no sé què ha passat. Jo m'imagino que aquest, en senyor Gareth Evans, ha abandonat la sèrie. No ho sabia, vaig pagar la plataforma on està, que és Sky Time, no sé què, per veure-la, i és molt dolenta.
no passa res. Els actors segueixen... No sé, jo crec que els ha anat el pressupost en seguir mantenint els actors bons que tenia, però al marxar el Gareth Evans aquest, tota la part de violència i d'escenes d'acció ha desaparegut i són molt dolentes les escenes d'acció. Qui sap de qui parlo, de Gareth Evans, segur que se'n recorda de com aquest director sap gravar escenes d'acció de manera frenètica i sense escatimar gens ni mica en violència. De fet, en tots els seus treballs no acostuma a quedar viu ni l'apuntador i l'ús de bales de fogueig i sang de mentida es mesuren en tonelades. Doncs a Havoc igual, una pel·li d'hora i mitja on el meu estimat Tom Hardy interpretant a un policia corrupte però amb algun principi, saps? Aquests que és malo però no és del tot malo i ell, bé, es dedica a massacrar a la pitjor calanya de la ciutat. Doncs això... Però per què fan, disculpa la interrupció, per què fan aquesta merda sempre que és un tòpic i típic de deixar el personatge entre el bo i el dolent perquè empatitzem amb tot el que al final acabarà fent, que si mata d'aquesta manera, mata a molta gent. Però és una fórmula... És que em cau bé. És una fórmula reiterada, és com algun guionista o el director està com redimint-se fent això. Jo crec que ha fet alguna molt greu, ha violat a un menor, ha assassinat el seu pare, no ho sé, ha fet alguna molt greu i a través d'aquestes pel·lícules on hi ha una persona es redimeix. Jo crec que hi ha un problema aquí de que algú ha pecat molt fort dels que hi ha darrere de l'equip, que jo m'ho revisaria si fos el director, o perquè potser té al seu costat algú amb algun problema greu, vale? Perquè amb alguna denúncia, així que bàsicament pot ser això. Aquesta és la meva explicació. Estic mirant tot el rato l'hora perquè haurem de fer un check, com allò que feia, seria el puntero per fer, cortava la cinta. Això, doncs haurem de fer un check en breu. Val, doncs això, zero argument i molta sang, perquè també han de tirar endavant aquests projectes, que no tot adoptar anar als Oscars, déjame hablar, cojones ja, sí. ¿Vale? Sí. Com m'he enrotllat moltíssim i no vull quedar-me afònic, la part on us parlaria de les sèries que he vist aquest mes la deixo per altres programes, també perquè la veritat és que m'ha sigut completament impossible sintetitzar la quantitat de sèries que he vist aquest mes. Així que dono pas a la secció del Destructor d'il·lusions, que avui ens parlarà d'aquella anomalia protagonitzada per una persona i que es diu sorpresa. Bueno, pues sí, no, sobre les presentacions estic aquí des del principi, o sigui que hola, Víctor, hola. Com sempre vull saludar a totis, a les estimades companyes i estimades videocluberis, no? que ara que es parla que està molt bé i ja veu per això. Està bé. Doncs estic aquí un programa més preparat per destrossar els vostres somnis i els vostres algoritmes cinèfils. No? Avui intentaré atacar aquesta part digital dels vostres cervells. I en aquesta ocasió, i amb el permís de la intel·ligència artificial, que suposo que m'estarà escoltant des del moment que tu pengis aquest programa, vinc a parlar-vos d'una merda molt considerable. No he rebuscat massa els calaixos ni les bases de dades de pel·lícules perquè aquesta pel·lícula està molt superficialment visible, no? I és la pel·lícula Jo, Robot, una pel·lícula del 2004 dirigida per Àlex Proyas, que dius, hòstia, Àlex Proyas, tu ja vas començar el teu passat amb dues grans pel·lícules, la grandíssima, per mi, la grandíssima Dark City, pel·lícula de la qual ja s'ha estudiat que les germanes Wachowski van, digue-li plagi, digue-li còpia, digue-li inspiració, però és que realment hi ha plànols, no només l'estètica, sinó n'hi ha plànols que estan realment copiades de Matrix que han copiat a Dark City. Insisteixo, una grandíssima pel·lícula per mi. També recordem que Àlex Proyas va ser el director de El Corvo, The Crow, amb grandíssima banda sonora, bla, bla, bla. Llavors, amb aquesta premissa dius, hòstia, què podria sortir malament amb Jo Robot? Doncs tot. Tota la pel·lícula és una grandíssima merda. I és que hi ha pel·lícules que neixen d'una visió artística, altres d'un bon guió, i després Jo Robot, que sembla haver nascut d'una conversa entre executius que van dir i si agafem el nom de l'Asimov i l'utilitzem com a títol però no com a inspiració? La premissa és simple. Agafar una col·lecció de relats complexos, filosòfics, matisats i profundament humans i llançar-los a la liquadora juntament amb un guió
ple de persecucions, acudits dolents, efectes especials de durabilitat dubtosa i una actuació del protagonista, d'aquest actor que tu volies dir, i l'innombrable, que és el senyor Will Smith, en moda soc llegenda, però sense carisma ni context. O el que és el mateix, tornem a veure un Will Smith fent de Will Smith. L'única vegada que l'he vist no fent de Will Smith va ser a la gala dels Oscars, aquella on li va fotre un mastegot a... No sé, allà potser era el verdader Will Smith, no? Potser. La llegenda. Sí, no? El Will Smith que sortia a les carrers de Filadèlfia, no? I va donar... Que dius, hòstia... Què t'ha passat? Però, ostres, a banda de dues pel·lícules que són drames, que la de 7 ànimes i una altra, dius, bueno, vas aquí i vas jugar a fer d'actor seriós, però és que aquí intentaves fer un paper de seriós i et va sortir una visió ridícula de tu mateix entre de Men in Black i el Minority Report, sí, amb el Tom Cruise, no? Doncs el que deia, doncs, el resultat és una mena de Frankenstein cinematogràfic amb el cervell d'una meva i la profunditat emocional d'un videoclip de principis dels 2000. El Will Smith interpreta el detectiu Del Spooner, un nom que ja sona com a... Bueno, el teu cap ja sona com el nom del cap de cartell de la pròxima edició del Festival Cruïlla. L'Spooner és un policia futurista que viu l'any en un món ple de robots que suposadament, em sembla que era el 2035, sí, 2035. Sí, està proper. I que suposadament segueixen les 3 lleis de la robòtica, aquestes 3 lleis que es dicten al món de l'Isaac Asimov, sí, i que va desenvolupar per explorar la moralitat de la intel·ligència artificial, però que aquí s'utilitzen com a excusa perquè algú les esmenti entre trets i explosions. Nota mental, també al punt que parlàvem abans del tema de com seria el futur. Aquesta pel·lícula està ambientada al 2035 i em fa pensar en que el barri de Sant Ildefons, com serà el barri de Sant Ildefons de Cornellà el 2035. Te juro que no serà com es planteja en aquesta pel·lícula. No, ja dic jo que no. Estic molt segur d'això. Queden 10 anys per el 2035. I mira com estem. I jo fa 37 anys que estic a Cornellà i el barri de Sant Ildefons, a veure, els socialistes diran que no, que ha canviat molt. A veure, però... que t'hagin aixecat la vorera 3 vegades per col·locar cables i... Fantàstic. I està molt bé, no, això? Però alguns carrers de Sant Ildefons segueixen sent la mateixa satèl·lite de fa 30, 40 i 50 anys. Sí, de fet, sí. En fi, no ens fiquem aquí en tot. Ara que dius això, bueno, el que va passar de l'apagada fa poc, jo tenia 5G al mòbil, però no tenia electricitat. Vull dir, sí, el món és això, no? Exacte. Tens 5G, però no pots encendre la llum de la cuina. Perquè vols una cosa sense l'altra. Sí. Bé, però bueno. En fi, segueixo. Aquest paio, l'Spooner, traumatitzat per un robot que el va salvar en lloc d'una nena en un accident, odia els robots amb una intensitat superior a quan no pots reiniciar el Windows fent el control a suprimir. No hi ha anàlisi psicològica ni profunditat, simplement està emprenyat i li és igual el que li digui la lògica, la ciència o qualsevol altra cosa que no sigui el seu cor trencat. Pobret. Un altre mal cor trencat. Sí, com era el rebel sin causa, no? Sempre. Sí. En fi, que des del primer minut aquesta pel·lícula s'entesta a fer-te saber que Spooner és el típic heroi d'acció dels anys 2000, sí, perquè és el 2035, amb ulleres de sol innecessàries, roba que sembla treta de la botiga aquesta de roba amiga i un braç robòtic que, oh, sorpresa, es revela a mitja trama com un recurs barat de guió, com si l'espectador digués «Uau! Això ho explica tot!» No ho explica. No. Oblida't, no ho explica. Només ho complica amb més soroll. En fi, que la narrativa avança com un episodi llarg de CSI robòtica amb un Spooner i la doctora Susan Calvin, que als llibres de l'Asimov, això és important també remarcar-ho, era una psicòloga robòtica complexa i fascinant, i aquí és simplement la noia del protagonista amb bata blanca. Que li va dient sí a tot, no? I ja està, és la típica figura femenina, està utilitzada en aquesta cinta d'una manera completament desprestigia una altra vegada la figura femenina, i no només a la dona, sinó al personatge real del llibre.
Doncs aquesta psicòloga el que fa és investiga una aparent rebel·lió dels robots. Però queda ahir molt naïf perquè ja tenim l'heroi, que és el Will Smith, o l'Spooner. Total, que la Calvin té el carisma d'una impressora amb poca tinta, realment, i la seva funció principal és posar cara d'escèptica, mentre que l'Spooner salta per finestres, interroga robots com si fossin indepes carregant urnes de l'1 d'octubre i repeteix el mateix discurs de aquests llaunosos em fan mala espina, unes 300 vegades més o menys a la pel·lícula. I llavors hi ha en Sonny, el robot especial, que és el que surt també a la portada, no? Està dissenyat per tenir emocions, que d'alguna manera actua amb més registre emocional que els actors humans de la pel·lícula. Si t'hi fixes bé, Víctor, en Sonny sembla l'únic personatge que es va llegir el guió i va dir «Sabeu què? Intentaré fer que això funcioni». Mentrestant, la resta del repartiment es limita a recitar frases com si estiguessin atrapats en una convenció de ciència-ficció escrita per un comitè que només coneix a l'Asimov perquè un dia va veure el seu nom en un llibre d'oferta a la FNAC. Aquí no l'ha passat això. No és com aquesta gent que porta la camiseta de los Ramones, de Ana Barbera i tal, perquè se l'han comprat a una botiga que no dirà el nom, i diu, això què és? No lo sé! No conec cap disc. De fet, també t'he de dir que hi ha generacions que al final nosaltres ens va arribar Jo Robot ja sent una mica... ja tenir una mica de criteri, no? Perquè aquesta pel·li, jo no sé, jo crec que ja tindria uns 18 o por ahí. Sí, que no era un criu. Però 2004, 2004 tu que tenies? Resta 20, doncs uns 20 anys, ¿vale? Què ha passat? Que és que avui he anat a fer la declaració de renda. És que és una anècdota que vull destacar. Atenció al salto, hem donat aquí un salt. Sí, perdona, però és que és destacable, perquè li he dit, no sé com ha sortit amb el noi que me l'estava fent, que era bastant jove, més jove que nosaltres, uns 10 anys menys que jo, uns 30 anys. Menys, 26 o sigui. Doncs el xaval, molt maco, a part de donar-me de fer-me molt bé la seva feina, m'ha dit que bueno, mentre m'estava carregant una cosa al mòbil, i per què tens pressa, no sé què, dic, no, és que t'han a gravar un podcast, i dic, sí, tens un podcast, i jo, sí, tal, i parlo de cine, i parlaré de la intel·ligència artificial, hòstia, doncs, si parlaràs de la intel·ligència artificial, segur que parlaràs de Jo Robot, no? Perquè és una gran pel·lícula, i jo, clar, i pensant, aquí és la distància aquesta de que aquest xaval, potser a la seva edat, amb 10 anys, veu Jo Robot i la troba un pel·lículon, perquè encara no té la capacitat crítica de... O potser perquè encara no ha arribat el moment de conèixer Asimov, no ho sé. O perquè no ha passat per la FNAC i ha vist aquest llibre encara. No ho sé, però que fort m'ha semblat que sortís això i que em digués, ostres, que concretament el meu company avui parlarà d'aquesta pel·lícula i jo li he dit, no la posarà gaire bé. Doncs, noiet, tu que estàs fent declaracions de d'Hisenda, tu, si estàs escoltant aquest programa, recorda el que et dic, aquesta pel·lícula és una merda, i m'ho diràs. Ja veuràs, a partir d'aquesta pel·lícula les declaracions no seran les mateixes. T'ho juro. Ja està, la tanco, pots seguir, perdona. Parèntesis. Sí. Total, continuant amb la destrucció d'aquesta pel·lícula, haig de parlar de les seves escenes d'acció. Això sí, podem assegurar que escenes d'acció hi han i moltes. Hi ha persecucions amb robots, trets, explosions i tots els clixés que et puguis imaginar. Hi ha frases lapidàries, just abans d'una explosió, després de l'explosió i el clàssic correu, quan ningú sap cap a on va. Semblen formigues que les tret les antenes i estan totes esbojarrades. I és clar, el clímax on el protagonista ho resol tot amb una barreja de força bruta, sort divina, AK, Deus Màquina, i casualitats de guió, perquè, clar, si has de destruir els fonaments de la intel·ligència artificial, almenys fes-ho amb un salt a càmera lenta, que sempre queda com a més espectacular. Més si estàs a prop del 2000, no? Matrix, per allà de la saga... Total, que sigui una merda de final. El disseny del món que ens planteja en aquesta pel·lícula és un altre cant a la manca d'imaginació. Total, tens cotxes futuristes de la marca Audi. Ja, me'n recordo perfectament. No oblidem que això és un anunci en tota regla. Però la bèstia. Que això s'ha de pagar, s'ha de financiar d'alguna manera. Product placement, no? Efectivament. Però a saco paco, del 2000, del que molava. Bueno, però els que van veure Farmàcia de Guàrdia o els que van veure Médico de Família amb Emil Aragón, recordem aquells esmorzars que deies com és possible que tinguis un supermercat a sobre de la taula
que tota la família està al voltant de la taula, allà a la cuina, es prenia un suc de taronja, marxaven al col·legi i es deixava allà la llet puleva, l'Ato, les galetes Maria, i dius, hòstia puta, sí, i al cor de la ciutat es va fer el mateix, amb cacaulat, i sí, va ser brutalíssim. Doncs he fet aquest apunt, el tema de que és una pel·lícula que més que una pel·lícula a vegades sembla un anunci, a banda d'aquests cotxes, et trobes també edificis ultra estèrils i robots amb aspecte de maniquí del centre comercial. Tot llueix com fred, no? Com sense ànima, com si el futur l'hagués dissenyat algú que mai no ha sentit l'efecte per absolutament res en la seva vida. L'atmosfera no evoca ni misteri ni fascinació com altres clàssics de la ciència-ficció. Hola, Blade Runner, per posar només un exemple, sinó que sembla més aviat una demo tècnica d'una consola que mai es va llançar. I quan finalment arriba el desenllaç, un espera, ingenuament, que es recuperi alguna cosa de l'esperit original de l'Isaac Asimov. Però no. En lloc d'això, ens donem una moral reciclada del tipus cometes. La humanitat ha de controlar la tecnologia, tanco cometes, tan profunda com una piulada de la Díaz Ayuso. Tot embolcallat en una música grandiloquent que et crida això és èpic, mentre tu, assegut davant la pantalla, només pots pensar de debò que aquest era el millor guió que se'ls va acudir? A mi la cara que se'm va quedar quan vaig veure, dic, hòstia, de veritat que això és el millor que podeu fer? Doncs sembla ser que sí. L'Àlex Proyas i els seus testicles van decidir que sí. Per acabar, total, que Jo Robot és l'equivalent cinematogràfic a comprar un llibre de filosofia per fer-lo servir com a topall de porta. Agafa una obra rica en dilemes ètics, identitat i progrés i la converteix en una sèrie d'explosions adornades amb frases de saldo i una actuació de Will Smith que sembla feta entre dos rodatges de comèdies. Diu, hòstia, tinc temps de fer aquí 2 capítols rememoratius del Príncep de Bel-Air i faig una pel·lícula de robots. Aquesta pel·lícula és una adaptació en el mateix sentit que una hamburguesa de cartró és una adaptació de la cuina gourmet. Un cop vista, et deixa amb 2 preguntes molt importants. La primera, per què dimonis van posar el nom de l'Asimov als crèdits si el que van fer va ser matar-lo conceptualment, embolicar-lo amb CGI i llençar-lo per la finestra? I la segona pregunta, i molt important, crec que més important, què importa la primera pregunta si la gent ara mateix li està preguntant al xat GPT quin nyap podem veure aquesta nit en alguna plataforma online? Així que deixen aquestes 2 preguntes i jo em callo, que encara faré enfadar algun tecnòcrata de tercer al quarto. Em sembla un tancament brutal per el tema del mes, de la tecnologia, amb el teu punt de vista, i el qual torno a reiterar que en aquest cas està totalment justificat. O sigui, no puc defensar Jo Robot, no la puc defensar. És que jo no m'havia llegit Asimov quan la vaig veure i és igual. O sigui, és que ni cal. No, o sigui, vull dir, és igual, em refereixo que la pel·lícula no té cap puto sentit, no sé. És una pel·lícula que jo li dic l'adjectiu videoclipera, no? Sí. És molt de l'estètica del 2000, que hi havia molta acció, un tipus d'acció també amb uns efectes concrets que ho convertien tot com d'una manera uniforme, que no tenia cap gràcia i que als anys les han fet envellir molt malament aquestes pel·lícules i les veus ara i dius és que no hi ha per on agafar-ho. Bueno, no es deixen veure. Són pel·lícules que no es deixen veure. Igual que tu pots veure Una naranja mecànica o pots veure certs clàssics i pots seguir-los veient ara i no sembla que tinguin 40 o 50 anys des que es van estrenar, no és el cas. Aquesta és com si li haguessin passat 100 anys. O sigui, li ha passat com un tanc per sobre als anys. I quedarà en l'oblit. Doncs bé, tanquem la secció del David. La següent seria la d'en Deulo, que no hi és, no passa res, ja ens parlarà d'algú el proper episodi. Dijo Chocho. I aquest mes tampoc tenim la secció de glutamat visual perquè, bueno, jo me l'he passat quasi 100% por ahí. El perro Sánchez, tot això és culpa del perro Sánchez i de la pagada, està fent mal la pagada aquesta. Bueno, res, això que de cara al proper programa, a veure si podem recuperar les seccions aquestes i ja
passem al final, que avui, sempre l'acostumo a fer jo, ens despedirà el David el capítol 3 de la segona temporada de Videoclub 66. Capítol 3, ja de la segona temporada. Sí. Qui ho diria, eh? Sí, jo no m'ho hagués dit mai, que aguantaria tant un projecte d'aquest tipus. Això que està fent el Víctor ara mateix és com que, hòstia, no tinc ganes de fer-ho, vaig al xat GPT, hòstia, em podries fer, sisplau, al final del programa i tal. Bueno, em posaré en modus robòtic, en modus informàtic, i bueno, voldria agrair a tota la gent que escolta aquest podcast, que realment està recolzant de miqueta en miqueta aquest projecte, i que estem molt contents, ens ho passem molt bé, és un projecte que és totalment, bueno, és entreteniment pur i dur per nosaltres, i gràcies a tota aquesta gent que ens escolta. Participeu a les xarxes socials del Videoclub 66, sisplau, tenim ahí penjat, busqueu, hi ha un logo supermaco, vermell, amb el número 66. Participeu, critiqueu, insulteu, sisplau, a mi no. Si podeu, a mi no m'insulteu. No. Insulteu I a mi tampoc. I al Víctor tampoc. Ja sabeu a qui ho he d'insultar. Al Ptolemeu, al Gallofra, o com li vulgueu d'aquest senyor. I res, ens emplacem al proper programa, que serà el tercer de la segona, el quart de la segona temporada. Temàtica encara està per descobrir. Segur que us hagi agradat aquest programa. Com sempre, demano disculpes a la gent que li... I una mierda, què cony, no demano disculpes res. Si us ha molestat la meva crítica de la pel·lícula, si us foteu, us feu un pal pel cul. I aneu a escoltar el Jordi Wild. Exactament, el Jordi Wild, i llegiu a l'Isaac Asimov. També. Així mentre escolteu el Jordi Wild, les dues coses. Perfecte. Senyores, senyors, senyoris, ens escoltem i ens veiem al proper programa de Videoclub 66.